La decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de suspendre cautelarment el decret del govern que canviava la data de les eleccions al Parlament de Catalunya ha fet que s'hagin hagut de reactivar tots els mecanismes electorals perquè les votacions es puguin celebrar el 14 de febrer, si s'escau. Aquest dimecres, per exemple, era l'últim dia perquè quedessin composades les meses electorals i per això els ajuntaments han hagut de convocar plens extraordinaris d'urgència. A Banyoles l'han fet a les 2 del migdia i a Porqueres a les 3. Que es havia de tornar a activar el mecanisme d'acord amb l'anterior decret. I, per tant, avui era l'últim dia, és l'últim dia, per pronunciar sobre les meses electorals. Així, doncs, s'ha fet el sorteig per designar aquelles persones que hauran d'anar a les meses electorals, però també els suplents de president i dels diferents vocals per cobrir possibles eventualitats. Quedaven exempts d'aquest sorteig els electors majors de 70 anys i tots aquells que no sàpiguen llegir ni escriure, els ciutadans majors de 65 anys i menors de 70 que hagin sortit escollits podran presentar la seva renúncia. Al llarg d'aquesta setmana es comunicarà a les persones que hagin estat designades. Mentrestant, també es reactiva el vot per correu que es podrà sol·licitar fins al 5 de febrer i els ajuntaments iniciaran els preparatius per habilitar les diferents seus electorals. Algunes canviaran per garantir una major distància de seguretat entre els electors i per protegir la salut dels mateixos votants i dels membres de les meses. És el cas de Cornellà del Terri, que aquest dimecres mateix ha anunciat que la seu electoral serà el pavelló municipal. La data dels comicis encara no és ferma i caldrà veure si prosperen o no els recursos que es puguin presentar a la decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya.